Ja se saben més detalls de la gran celebració popular de Cap d'Any que ocuparà l'avinguda Maria Cristina. L'espectacle ideat per la fura dels Baus donarà inici a dos quarts de dotze i durarà 45 minuts. El moment culminant seran les dotze campanades quan l’avinguda s’omplirà de volcans en erupció. Creem aquest efecte que, la camp... que sigui no només una campanada sonora, sinó que sigui un efecte que el vivim molt de prop que estiguem molt dintre d'aquesta campanada. Per això hem dissenyat aquest espectacle, juntament amb la pirotècnia igual, en què el foc ens envoltarà. Cada campanada correrà tota l'avinguda en un segon, acabant esclatant entremig de les fonts. Per evitar incidents s'ha ideat una vigilància discrecional, on també hi participaran un centenar d'agents cívics agents cívics que facilitaran el bescanvi d'ampolles que algú pugui haver portat per gots de plàstic, que facilitaran el, la, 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 recollida d'aquest residu de forma preventiva perquè per evitar al màxim que si cauen a terra o algú els deixa puguin trencar-se o fer mal. L'organització recomana arribar amb temps a la zona on es repartiran fins a 20.000 bosses de raïm gràcies als comerciants de Mercabarna. En la realització de l'esdeveniment hi participaran unes 400 persones on tindran un paper destacat els castellers de Sants. L'accés a l'espectacle es farà únicament per l'Avinguda Maria Cristina. Per al desallotjament s'obrirà el pas a Rius i Taulet, a les dues bandes de les fonts, i es reforçarà el servei de metro fins a la una, tot i que estarà operatiu tota la nit.